Fitel Network us ofereix aquest programa. Hola, ja estem aquí de nou, segon programa d'aquesta nova època. De nou, amb tots vostès, vosaltres, aquí, als platons de televisió del Tal Com Raja. Bé, començaré dient-vos que estic molt content, més ben dit, estem contents de que, segons m'han dit, aquest programa ha sigut un dels més vistos durant aquests dies que ha estat en antena. Els més vistos, potser el que més. Hem tingut moltes entrades, quasi 500, o sigui que perfecte. M'agrada, com deien, m'agrada que us agradi. Bé, dit això, ja hi tornem amb el dit això. El dit això és una cosa que m'ho diuen que ho tinc que dir-ho de tant en tant perquè està molt en boga. Doncs després d'això, avui el programa que tenim, ara m'he equivocat, he dit programa, és programa. Ja sé que el bo és programa, però això és un programa. Sempre ho he dit així i no canviaré pas ara. Bé, després d'això, dius que avui tenim doncs, un programa molt bo. Tenim dues persones per entrevistar, que si una és bona, l'altra encara més. Totes dues podríem dir allò de... Aviam, no sabem per quina començar, avui ens toca començar amb una d'elles i després farem l'altra. Però, abans d'això, deixeu-me que jo us disserti una mica, com sempre, pels que no varen poder-ho veure l'altre dia, que tinc aquí sobre la taula, com sempre, el porró, tinc la flor, el cava. El cava, aquesta vegada, de seguit, vaig dir l'any passat, el programa passat, que si algú ens volia donar una botella de cava, sempre diríem qui ens l'ha donat. Aquesta vegada no, que una, dues, ens els han donat Gràfiques Lloret. Aquelles que el seu lema és amb nosaltres tindreu una bona impressió. Les dues polles. Gràcies als amics de Gràfiques Lloret, gràcies per les dues botelles, gràcies per aguantar-me a mi com vaig allà a tabalar-los, però sabeu, una bona impressió a Gràfiques Lloret, al nostre abast. Què més tenim? Tenim una altra cosa que ara no la puc dir-la, però el que sí que us puc assegurar és que avui tenim un nodo fantàstic. El nodo d'avui és impactant. Resulta que degut als temporals aquests que hi van haver, aquest trasbals de sorra d'un costat a l'altre, els que aneu sovint per allà a la Caleta, haureu vist que el cavall Bernat està quasi bé colgat de sorra. Què ha fet això? Segons uns estudis que es van fer, semblava com si es hagués decantat una mica més. Ja de per si ho està, com si hagués decantat una mica més. Doncs, bé, posats en contacte amb el nostre partit polític, el Pillo, ja sabeu el Pillo, no? Partit independent de Lloret Unificat, aquest partit que es cuida de moltes coses de Lloret, va contactar de seguit amb uns enginyers, uns tècnics que són els que valoren la inclinació de la Torre de Pisa, a Itàlia. Aquests ens han assessorat perquè puguem fer unes medicions exhaustives amb uns materials sofisticats de la pedra del cavall Bernat. Això ho veurem. Ho veurem en allà que entre la premsa acreditada va venir per donar testimoni d'aquest fet i, segons puguem veure, aviam què poden dir les analítiques que es faran. De moment, a veure, de la inclinació, els graus d'inclinació van quedar plasmat, ara s'ha de mirar molt fi percebre amb les últimes, a veure com. Això ho han de fer-ho des d'Itàlia. El que sí que podem dir que els laboratoris d'aquí han examinat ja una mica de polsim que es va treure de la roca. I una de les característiques que té és que és
no sé si estem en horari infantil, ja es pot dir, però s'ha trobat unes connotacions afrodisíaques. Sí, el laboratori no falla, és com allò de l'algodó no enganya, afrodisíaques. Bé, aviam, pot ser que la connotació vingui perquè, clar, nosaltres diem el cavall bernat, però hi ha una controvèrsia on es diu que no és el cavall bernat, és el carall bernat. Carall bernat, bernat vol dir dret, alçat, i carall, bueno, ja sabem el que vol dir, tots sabem el que vol dir. Llavors, les connotacions eròtiques d'això podria ser que fos degut a això. No ho sé, ens falta l'última opinió dels tècnics. Després ho veurem. Ara, el que ens toca veure ara és algo sensacional. Algo sensacional que és la cara d'una persona que per mi representa molt i molt aquí a Lloret. Perquè, esclar, pensem una cosa, Lloret viu de cultura, perquè si no tenim cultura no tenim res. Llavors, qui millor ens pot venir a parlar de la cultura de Lloret, sinó que la nostra consellera de Cultura, hola, què tal? No fem aquelles coses de dir benvinguda, ben trobada, perquè fa un moment que ens hem vist, no? Molt bona tarda, senyor Badó. Val, doncs resulta que jo ara tinc un problema ja, d'entre de molts en tinc un. No és l'edat, l'edat ja aquest és un problema que el tinc superat. Però com dirigeixo a tu, com te tinc de dir? Jo havia pensat, primerament, em vaig conèixer com la pastora Caterina. Exacte, els pastorets del casal. Després, la Isabel, professora de piano, com fèiem el popurri. Després, consellera de Cultura. Després, regidora de Cultura, que dic jo, i ja per últim tindrem el que no farà gaire temps, que seràs ministre de Cultura. Ministre de Cultura serà quan el nostre partit, el Pillo, arribi al poder. Arribi al poder i agafi i es munti la independència de Lloret. Catalunya serà independent, també això. O sigui que això serà demà passat. Carai, serà un honor. Tot estirar demà passat. De regidora a ministra directament. Vinga, això és el futur. Saltem a punts, no tant abans, anem així. Com te vas sentir tu quan deixaves en el casal? Com et vas sentir ben atesa? Vas veure que t'acceptaven ben aquí a Lloret, tot i no ser-hi? Evidentment, i per això segueixo amb ells, amb el casal de l'Obrera, però responent primer a la teva primera pregunta, com m'has de dir, jo et convido a que sentis, quan me veus, el que sentis. Si me sents com a pastora Caterina, si me sents com a Isabel, el primer que et surti. Home, ben espontàniament. Tu ja saps com te dic jo sempre. Últimament, ministra de Cultura, però... No, quan t'envio un WhatsApp o alguns... Mi senyora. Doncs vinga, si t'inspiro, mi senyora... No, mi senyora, perquè, escolta... Deixem-nos emportar per l'emoció. Doncs vinga, entre artistes. Doncs bé, a pastora Caterina, jo vaig arribar, per mi va ser molt fàcil perquè jo des de petita que estic als escenaris fent ballet, tocant el piano, el violí, he tingut la gran sort que vaig dir als meus pares vull tocar el piano, me van apuntar a classes de piano, vull fer ballet, vaig tenir aquesta gran sort de poder accedir a aquesta preparació i quan vaig arribar a Lloret, jo ja havia estat a Lloret, no sé si vols que expliqui una mica com vaig arribar al casal de l'Obrera, però jo havia estat a Lloret fa 15 anys de professora a la Immaculada Concepció, però vaig arribar, una amiga em va deixar una casa de Lloret de Dalt i anava de Lloret de Dalt a l'escola i els caps de setmana a Figueres. No em vaig integrar gens. I llavors em vaig fer les oposicions i me'n vaig anar a Girona. De manera que quan me van donar plaça definitiva a Fanals vaig dir, això és el destí, he de tornar a Lloret. De fet, jo seguia venint perquè tenia aquí una alumna de violí, l'Olga, d'una família que m'estimo moltíssim, salutacions a la família Casado, i jo tornava cada setmana a Lloret durant aquests anys. Però quan me van donar la definitiva vaig dir, ara sí, torno a Lloret, però m'integro. Me'n vaig a viure al centre i començo a fer coses que no només siguin treballar a l'institut. I un dia passejant, amb la Conxi precisament, li vaig dir, tinc ganes de fer teatre, perquè a l'Institut de Besalú, on vaig estar uns anys, feia els pastorets. I em va dir, home, doncs si ja coneixes els pastorets, aquí hi ha el casal de l'Obrera que fa pastorets. I vam passar per la botiga de Lloberes,
que tenien obert, i li vaig dir, hola, em dic Isabel i m'agradaria molt participar amb vosaltres als Pastorets. Clar, el senyor Lloberes m'ho va dir, i tant, de seguida em va trucar la Gemma, que preparaven Pastorets. Això devia ser al setembre, i van estar encantats de la vida, la Gemma i en Marc. Aquí també ja els hi agraïm més d'una vegada, van ser els primers que me van obrir la porta a Lloret a nivell artístic, i així va ser. Me van dir, faràs aquest paper, Pastora Caterina. Encantada de la vida. I recordo aquells 2 anys, aquells 2 Nadals, que abans quan ho parlàvem m'he emocionat perquè és el meu primer paper. Clar, però a més, tu vas veure la germanor que hi havia, el fer els Pastorets, una cosa casolana, d'aquí. Assajàvem a casa de gent. I després d'això també et vas prestar amb el popurri, fem el popurri, aquelles cançonetes dels popurris aquells que havia fet el mestre del Rio, allò, i tu t'adaptaves també amb el que nosaltres podíem cantar, el que podíem portar de veu, perquè veu, això em puc benegloriar del meu físic, perquè és impecable, però de la veu no, la veu tinc desastrosa, i tu ja estaves allà, i fèiem aquelles funcions en això, on tu sorties, bueno, un dia els passarem per aquí. Va ser la segona cosa en què van tenir. Però per dir-te que jo, com em vaig veure la primera vegada, vaig dir, ostres, amb el meu deixó de director, dic que t'he de sortir amb una obra meva. Que, diguem-ho, que sàpiga tothom, que es van barallar. No es van barallar, simplement la gent va haver una diversitat d'opinions. És que la gent que em coneix i em comença a conèixer sap que jo puc ser molt amable, però som molt seriós a la feina. Encara que sigui un hobby, si hi ha uns assajos, si hi ha una responsabilitat de prendre's un paper per fer una cosa, s'ha de fer bé. El que es fa bé. Encara que sigui a nivell d'aficionat, a nivell de hobby, però ho hem de fer bé. Per tant, no ens van barallar, van tenir una diferència d'opinions del que eren els assajos, però n'hem fet d'altres. Però jo no estava acostumat a topar-me amb unes diferències d'opinions tan repetants d'això. Bé, escolta'm, és que ens estaríem parlant durant molt de temps, però, esclar, a la televisió tenim un temps limitat. Llavors, ara hem estat parlant d'una mica, no sé si vols afegir alguna cosa més, però de la Isabel, que va arribar aquí, que es va integrar en el teatre, que va fer això, que va fer allò. I ara també, esclar, la gent està esperant. Quan parlarà l'Isabel política? Quan m'ho demanis. Jo per tancar el tema vull dir que tu ho has dit, estic molt agraïda al Casal de l'Obrera, que és on vaig començar, on te segueixo, i ara tinc molt poc temps, però jo sempre els he dit, si és un paperet, sempre el faré. Molt agraïda perquè va ser la porta de sentir-me realment acollida a Lloret. A partir d'aquí va venir el REM, van venir altres entitats, però sí, és la porta amb la que me vaig sentir acollida i segueixo igual, amb la mateixa idea, que soc filla adoptiva de Lloret, però m'hi sento molt a gust des del primer dia. Això de filla adoptiva, quan es porta un temps aquí, ets de Lloret. Bé, per anar a la política, primer hem de fer un procediment. Tu saps molt bé que els polítics ara teniu allò que us heu inventat, de que hi ha una ratlla vermella o una línia roja que diuen que no es pot travessar. Sí? Doncs bé, voldria que em aguantessis aquí, sisplau. No, jo aguantaré aquí, tu posa cap allà. Aquesta serà la nostra línia vermella. I posarem el porró sobre, no, la flor. Perquè aguanti, això serà la línia vermella que no podem atravessar. Ni tu ni jo. I ara, sisplau, vull que tallis la cinta. Per on jo vulgui? Per aquí, vinga. Tenim la ratlla vermella que no es pot travessar. Les tisores aquestes, te'l regalaré, perquè vull que amb aquestes tisores, saps què has de fer amb aquestes tisores? No. Seran per tallar la cinta el dia que s'inauguri el Palau de la Música de Lloret. Que això, ara podem parlar... Només de la música. El Palau de la Música i de tot el que hi pugui haver-hi. Però per mi, si és com dic el Teatre Nacional, aquell serà el Palau de la Música Nacional de Lloret. Doncs amb aquestes tisores ara te vas entrenant, perquè el dia que hagis de tallar la cinta, doncs que quedi bé. Anirem estalviant. Ai, un moment, perdó. Sí. Vale, senyora Antònia, ja comencem. Sí. Senyora Antònia. Sí, qui és aquí? Qui és aquesta noia tan maca? Caram,
A veure, senyora Antònia, vostè que no mira els plans de l'Ajuntament i no va pels llocs... Sí, però ara la veu més bé, no?, d'aquí a la tele? Sí. Aquesta noia és la consellera de Cultura de Lloret. Sí, és molt maca, ja m'ho ha dit. Sí. Que si li preguntaré què? No, ella no té res a veure amb aquestes coses. Miri, sí, esperi, deixi'm que ella té molta pressa, jo també, parlarem una mica i ja et trucarà després. Sí, no et preocupi, com vostè em truqui jo despenjo. Val? Vinga, apa, fins ara. Sí, ja li diré que és molt maca, sí. El senyor Antoni diu que em veu molt maca. Molt bé, gràcies, senyora Antònia. Tinc una fan. Però la senyora Antònia... Bé, doncs, ja que hem començat amb el Palau de la Música, jo voldria, si pots, dins... S'ha parlat d'alguna de la música, de fer un... No un Palau de la Música, com es diu? Podríem començar per una escola de música, per exemple. Sí, però començaríem per una escola de música per anar-lo obrint més a més activitats. Sí, de fet, jo m'estic una mica en política, a part de que m'agradi la cultura més enllà de la música, per l'escola de música. Molta gent que me coneix ja i que me coneix de fa anys que jo he sigut molt insistent en que Lloret necessita una escola de música perquè tothom tingui accés a la música i tot va començar doncs, que necessitem una escola de música municipal amb uns preus assequibles per tothom. Sabem que hi ha classes particulars, sabem que hi ha escoles privades, però és molt diferent això d'una escola municipal on podem donar cobertura a molta gent. Llavors, em vaig ficar amb aquest compromís, amb aquesta il·lusió. Per mi és un gran repte de que hi hagi una escola de música que ampliable, per dir-ho d'alguna manera, a un centre d'arts escèniques. No és només la música el que necessitem a Lloret, és també, diria que de teatre ja en tenim, però tot es pot ampliar i també tot el que és expressió. Ja no parlo de pintura, perquè tot s'anirà fent a poc a poc, però per mi un centre d'arts escèniques, quantes més arts tinguem que es puguin estudiar, treballar i consolidar Lloret, millor. La dansa, per exemple. Aquest és una mica el meu somni, que Lloret tingui un centre d'arts escèniques on tothom que vulgui, que tingui aquesta necessitat de formar-se artísticament, pugui fer-ho. I aquest somni el veus a prop de ser realitat? Bé, jo tinc el projecte i tinc les passes per arribar-hi. No serà fàcil, és un projecte que s'ha de pensar en gran, però tinc molt clar les passes a poc per anar arribant, sí. Sí, hi confio, estic convençuda. D'aquí uns anys veurem si hi he arribat, si ha estat possible, però l'energia està enfocada. No només per això, tinc altres projectes, com tothom comença a saber des de Cultura, però aquest és un molt important, sí. Jo parlo d'aquestes coses perquè, esclar, a veure, jo la cultura... La pregunta que vull fer és aquesta. Tu creus que hi ha dues cultures? Una en majúscules i una en minúscules? O sigui, una cultura d'alt voltatge i una altra més inferior? O tot és cultura? A veure, d'alt voltatge en quin sentit? Que arribi a més gent o que s'hagi d'invertir més? No, en el sentit de que quan parlen de cultura diuen és una cultura, i com diuen, sí, fem cultura, però una cultura de cultura casolana, que d'això, i llavors hi ha la cultura que dius, ostres, amb lletres majúscules. Per mi la cultura és en gran sempre. Sigui quin sigui el resultat, el procés està clar que és cultura. O sigui, el resultat de qualsevol obra de teatre, siguin els Pastorets, sigui una obra que ens ve de fora, tot el que forma la persona en un procés creatiu, en un procés d'expressió, de pensar, de reflexionar, d'anar més enllà de les teves capacitats, tot això és cultura. La cultura no només és tocar un instrument, fer teatre o ballar. La cultura és el que tu t'aporta com a persona i el retorn que aquestes persones tenen a la societat, en aquest cas a Lloret. Tota activitat, tot esdeveniment que es fa a qualsevol lloc, i ara parlo de Lloret, és cultura, perquè ens educa, ens ensenya, ens fa pensar i ens cohesiona com a societat. Per tant, tot és cultura en majúscules per mi. I ja saps que jo, les vegades que hem coincidit amb això del popurrí i tot això, jo m'agrada molt la cultura, per exemple, d'aquí, de Lloret, coses d'aquí Lloret, perquè, esclar, la cultura importada, que també és cultura, però dic, primer hem d'anar per lo d'aquí. Per això a mi m'agrada a vegades, tu vas veure com fèiem el recopilatori d'aquestes cançons que va escriure
un compositor de Lloret, coses així. Senyor del Río. Els fèiem tot el que podíem, cantàvem el que podíem, com hi havia el coral, com hi havia això, i jo crec que aquestes coses no es poden perdre. S'han de saber que es poden millorar les coses, que ara pots fer, no sé, cantar millor, fer un orfeó, clar que sí, però no oblidem mai que sempre hi ha hagut les arrels. Les arrels, així és, i les arrels són el nostre folclor, el que hem tingut des de sempre, el que ha de perdurar, no es pot perdre, i perquè no es perdi ha d'estar visibilitzat per tothom. Faltaria més. Però, i el de fora també és interessant. O sigui, hem de veure què passa fora per també contrastar una mica amb el que tenim. Tot això enriqueix. I no ens hem de comparar mai. No. Ni despreciar. Perquè jo puc dir-te que moltes vegades, quan va començar el boom del teatre, de teatre, esclar, molts teatre, i va començar a parlar de Shakespeare, d'aquest, d'en Kafka, i semblava que el d'aquí, el de Manelic, fins i tot a mi m'havien dit encara veu un Manelic? A veure, què passa? Que és que el nostre no és bo. Mira, aquesta de Terra Baixa, per mi, és molt important. Es va traduir una pila d'idiomes. Fins a Rússia la van fer. I que per molts va ser una cosa de... teatre d'aquell que es fa als pobles, a casa nostra. Però, bueno, això per mi, almenys per mi, i d'això és molt important i crec que no s'ha de perdre. A veure, hem acabat de passar els Reis. Amb els Reis va haver-hi una miqueta de, no diguem polèmica, però una miqueta de maratxol, allò de dir, a veure, eren els nostres reis, eren els dos reis i una reina, encara que anés fent de rei. Pots parlar d'algú d'això? Parlem-ne, sí, cap problema. Nosaltres, tot i que, com bé dius, les crítiques, alguna d'elles se'ns ha vist sense il·lusió, com si fos per fer perquè toca, ni molt menys. Dono fe que durant el temps que hem pogut hem pensat en els Reis, hem intentat amb els recursos que hem tingut en aquest moment en concret fer el millor que hem pogut, i sí que és veritat que va haver-hi una sèrie d'ítems que van fer que no es lluís, i parlo de la sortida, perquè la resta hem de dir que ha agradat i que va anar molt bé, des de la plaça de l'Ajuntament, tot el que va ser la cavalcada fins a Pere Torrent, podem estar molt contents. Hi ha coses que s'han millorat, hi ha coses que hem innovat. La sortida ha estat criticada i, evidentment, va faltar música. Tots sabem que veníem de sortim o no sortim fins a les 3 del migdia, plourà, no plourà, va haver-hi problemes de logística, la música no podem treure els altaveus perquè estan molts, perquè ens ha plogut just a la preparació, preparem o no un equip a fora, l'speaker, és veritat que no hi havia speaker, però estava programat, van tenir un problema el dia abans, i és veritat que van fallar coses que s'han de millorar, tenim molt de marge per millorar aquests Reis, però donant aquests condicionants, més el fet de que tothom sap que els Reis són el mateix dia a tot Catalunya, al mes de maig ja has d'haver contractat tots els espectacles que vols per Reis, no teníem cap marge de contractació, vam haver d'avisar gent del poble que ho va fer molt i molt bé, per cert, també felicitem l'aportació de les entitats d'aquí, els voluntaris de sempre, però els Reis es poden millorar i s'han de millorar, i ho farem amb el marge que tenim ara. Abans del mes de maig hem d'haver contractat tot el que volem per uns Reis com ens mereixem a Lloret, això ho tenim claríssim. Hem pres nota, són els nostres primers Reis, no ens hem de disculpar perquè si no els primers tothom comença alguna vegada, però hem pres nota. El fet de que siguin rei i reines, ens hem trobat que hi ha uns processos de selecció a Lloret, hem escoltat a la gent que ho va fer fins ara, ens hem deixat recomanar, hem innovat, hem fet una mica escoltar la gent, deixar-nos aconsellar per la gent que ha estat aquí sempre, i el resultat ha sigut aquest. No entraré si han de ser rei i reines, està clar que els reis són els 3 reis mags d'Orient, això és un tema que parlarem, sabem el que va passar, però sí, en podem parlar i acceptem crítiques constructives i acceptem l'opinió de la gent, faltaria més, ens han votat, aquí estem per fer-ho el millor que puguem i el que no ha funcionat s'ha d'arreglar i ho farem, i trencarem esquemes per innovar i perquè l'any que ve ens digueu quins reis heu fet.
Perdó, un moment, que he vist que la ratlla vermella es movia una mica, perquè la política, com també parlaves tot això de farem i direm i d'això, he vist que la ratlla feia una mica així. No li agrada el plural? A la línia vermella? No, avui parlem amb la consellera ministra de Cultura. No parlem de tot l'Ajuntament. Sí, però no podem oblidar que som un equip. Sí, som un equip, però avui jo almenys vull parlar amb la consellera de Cultura. El dia que vulguem parlar amb l'equip, parlem amb l'equip, perquè pensa que l'altre dia la senyora Antònia ja va sol·licitar que vingués l'alcalde. I tant, estarà content de venir. Bueno, ja està convidat, sempre que vulgui pot venir, però ja n'hi parlarem, senyor alcalde, sí, parlarem amb vostè. Jo crec que ara s'ha fet el carnaval, tothom vol imitar el carnaval de Rio. Carrosses, desfilades, plumes, ballant la samba, ballant aquí, ballant allà, ballant. Però jo recordo molt uns carnavals on tothom es disfressava, sense fer rues. Tu anaves a una botiga i trobaves aquella gent disfressada a la botiga, pel carrer, per aquí, per allà. A més, jo sempre he anat disfressat individualment. Jo em disfresso moltes vegades la gent no em coneix. I vaig disfressat. Esclar, ara avui en dia si no hi ha rua no és carnaval. Però hi ha alternatives també. Per una banda tenim la rua que comentes que sembla que sigui de Rio, però no oblidem que el divendres tenim el concurs de disfresses als llocs de treball, tenim el dissabte el concurs de disfresses al carrer. Quan arribi la reina Carnestoltes divendres tarda també anirem disfressats si volem una botifarra de Xinoxano. Vull dir, tot el que és aquesta xauxa popular del carnaval de que anem tots com vulguem, la tenim. Ja he dit 3 opcions, entre tots ens podem disfressar i anar lliurement com hem fet tota la vida. I després hi ha l'altra part que la gent també demana, que és la de la rua. Ja, però mi senyora, jo el que vull dir jo és de que sembla que se centri tot amb la rua. I aquesta això que has dit, del lloc de treball, disfresses al carrer, sembla que queda així com si diguéssim més l'entremès abans del plat fort. Doncs no hauria de ser així. I jo animo a tothom, i aquests dies a la ràdio i quan m'han preguntat, animo a les disfresses al carrer. És un moment nostre, del poble més autèntic, de que sortim tots i ens disfressem i anem a buscar el jurat i dir, doncs aquí estem. Igual que als llocs de treball i als establiments comercials. Són molts els establiments i els llocs de treball que tenen l'opció aquell dia de mostrar-se, clar. I no ha de ser un segon plat, ni molt menys. No? Ara, la gent també vol la rua. Hem de governar per tots, i ara torno a parlar en plural, però és que hem de governar per tots, pels que volen els grans actes i pels que volen alguna més popular. Mira com es maneja la línia vermella. A veure, jo tindria tantes coses per preguntar-te, però això, em penso que des d'allà ens diran tu que hem d'anar de pressa. Remi. L'Antònia. Sí, senyor Antoni, sí, carai, no ha trigat ni 5 minuts. Digui'm. Ara ja sap qui és. Sí, que sí, molt bé. Escolti'm, qui està parlant? Que té algú més aquí amb vostè? La Francisqueta, Ara pla, la Francisqueta. Ja hi som tots. Sí, i què vol la Francisqueta? Que la seva neta vol ballar al ball de plaça. Però, a veure, què té a veure ara? Sí, bueno, jo li puc preguntar-li, però jo no crec que sigui de la seva incumbència d'això, que la neta de la Francisqueta vol ballar al ball de plaça. Ja ho sé que la Francisqueta és molt important per vostè, perquè la ven aquí a fer companyia. Però sí, també la seva neta, perdó, és molt maca. Bueno, jo li preguntaré. Val, sisplau, prou ja, no em truqui més. Estan molt atentes. A veure, ara té la Francisqueta, és la dona que li va fer companyia, perquè ella no surt. Ella ens està veient ara, perquè és l'única que ho pot veure en directe, un rigorós directe, i que té línia directa també aquí. Va preguntar si la seva neta pot ballar al ball de plaça aquest any. Jo li dic primera, jo crec que no has de preguntar aquí... Ja estan triades les d'aquest any? Sí, estan triades aquest any, i a més això s'ha de dirigir a l'Obreria de Santa Cristina. A l'Obreria, efectivament. Però clar, són aquelles coses que no sé si t'hi hauràs trobat, però que la gent a vegades confon moltes coses, No sé si t'ha vingut algú o podem vindrà algú i dir, escolta,
la meva nena o el meu nen vol ballar de plaça que no podries... No. Fins ara, i mira que he parlat amb moltes entitats, moltes associacions, hi ha gent individual que no forma part de cap entitat i encara no m'han demanat cap favor personal, ni molt menys. Ja t'ho demanaran. No ho sé, però de moment aprofito per dir que la part de cultura no m'imaginava que tanta gent vingués a fer tantes propostes. Pensa que el meu dia a dia és cada dia, com a mínim, una o dues persones, entitats, que me venen a fer propostes i que tothom vol fer alguna cosa, des de totes les arts, a més, escriptores, pintores, de dansa, de teatre, i no m'he trobat encara ni cap favor personal, ni mira, ja que t'ho conec, això, no. No, ja vindran. Però, bueno, de moment no, millor que no, perquè encara, clar, imposes. Deu ser, bueno... Si fos a mi m'ho demanaria. Festes majors de barris, ho toques tu també? Ho toco jo també, sí. Sí? I què? Estem, doncs mira, diré que portem 4 o 5 reunions ja de comissions, que en diguem comissions d'esdeveniments, regular les festes de barri d'estiu. També és una altra cosa que el primer mes que vam entrar ens van trobar festa d'aquí, festa allà, festa, i vam veure la necessitat de regular aquestes festes de barri i d'anar amb un objectiu comú. Què ha de ser una festa de barri? Com hem de valorar què aportem, què aporten, és a dir, el retorn, la inversió, tot això ho estem treballant molt seriosament i ja et dic, portem 4 o 5 que es diuen monogràfics de festes de barris. Sí. Jo crec que aquí s'hi deu fer un repasset d'això de les festes del barri. S'ha de regular moltes coses. Sí, els xarabots... Bueno, però perquè la societat avança i no és cap crítica, la societat avança, hi ha més necessitats, hi ha canvis a la manera d'organitzar i ens hem d'anar adaptant. Molt bé. Esclar... Jo parlaria hores i hores, Jo també, però segurament que per allà ens van dient aquests no callaran més. Saps que hem de deixar les portes obertes per poder tornar a venir i jo content que vinguis. Lo de la capital de la cultura catalana no en parlem, ja es va parlar bastament, això ja ho tenim superat, i sempre que vulguis tu, saps que tens les portes obertes per poder venir aquí. Gràcies, jo encantada. Jo ja sabeu que poseu un micro i soc feliç. Jo no em vull... Perquè em diuen, avui ho van dir una persona, diu, apreta-la molt, que d'això, dic, no, a veure, una persona que, diguéssim, del seu estatus, que es digni de venir aquí a parlar amb en Badó en el Tal com Raja, per mi ja és un 10. Llavors, què fem? Hem format, jo crec que la gent ha estat molt contenta de saber algunes coses teves que no ho sabia, perquè poder molta gent no pregunta, a mi almenys m'ha preguntat d'on és aquesta noia, és d'aquí Lloret, és de Barcelona, és d'aquí, és d'allà. Dic, no, de Barcelona no. Vaig estudiar a Barcelona, però no se'm va enganxar gaire cosa. Llavors ara podem parlar de la teva vida musical, de com vas tocar a Girona, de com feies això, feies allò, l'altre, perquè esclar, vosaltres no ho sabeu, però ella té un passat musical, ole. I avui, esclar, tenim també una sorpresa pels nostres oients, pels nostres oients i que ens veuen, que serà al final. A veure, el Tal com Raja pot tenir unes connotacions com el My Way, a la meva manera, com d'habitude, o sigui, sembla que Tal com Raja, a la meva manera. Jo et vull demanar permís per veure si podem posar al final d'aquesta entrevista, podem posar unes notes, uns trossets d'aquesta melodia que per mi és la meva, que va fer una persona que, bueno, que el violí és part d'ella. A més, en un lloc ideal, amb el mar de fondo. Bé, I vull afegir amb tot el carinyo i l'amor del món, pensant en el senyor Badó. Moltíssimes gràcies. Ara vas quedar vermell i tot això. Bé, hi ha una altra cosa que te volia dir. Sabem que no es pot veure en públic. Però el programa de Tal com Raja és transgressor. I nosaltres, moltes lleis d'aquestes, doncs, ens passem. Entre tenir el periquito, el cap aquest, de les gràfiques Lloret, fresquet, i jo m'agradaria que poguessis fer un
traguinyol. Vinga, doncs som-hi. Perquè és una de les coses... Ara hem de dir que com a Isabel Músic, no? Sí. Com a aficionada al teatre... Aficionada al teatre, a la faràndula, ara no ets la consellera ni la ministra de Cultura. Vinga, doncs. Podem treure la línia vermella. Que no et diguin després els companys, és que vas veure que d'això... No. Has begut en directe. Sempre, les culpes sempre me'ls vols posant a mi. Si mentre vaig obrint vols dir alguna cosa de tu, dirigir-te a la gent... No, simplement agrair-te molt que m'hagis convidat. Saps que jo, sempre que em crideu, col·laboraré, i m'és igual si és per fer una obra, si és per tocar el violí, si és per acompanyar a qui sigui, sempre l'acompanyaré musicalment. Sempre faré un paperet a qualsevol obra de qualsevol entitat, perquè la qüestió és fer coses, és viure-les i fer feliç a la gent amb el que es pot. Mira. Pam. Perquè això del porró, abans... Ara em posaràs a prova, si sabeu. Abans al cap es bevia amb porró. Sí. Per dues raons. Primera, perquè la gent bevia molt amb porró, i segona, perquè així se'n bevia menys. Vols dir que ens veurem tot això? Home, també... Convidarem a tècnics. Aquells enginyers que treballen... Deu ser una cosa... Bueno, vols que faci jo primer? Vinga, fes els honors, i tant que sí. No, m'agradaria que els fessis tu. Doncs vinga, vale. Vinga. A veure si l'encertarem. A veure. Perquè té el seu què, Més o menys. Bé. No he begut gaire porro, És que vaig dir... Però la qüestió és atrevir-se a fer-ho. Sí. No passa res. És una altra cosa. Això per dir-me l'altre dia. Promocionem coses d'aquí. El porro. El porro de tota la vida. El meu avi bevia coses d'aquí. Que això, a la propera. En aquesta no tenim prou temps. Però veus, a veure, fes-me una lliçó magistral. Molt bé. Em queden unes quantes pràctiques a mi. S'ha d'acabar així. Això. Bé, mi senyora, em toca acomiadar-la, i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Repeteixo per haver vingut, i ens acomiadarem als sons d'aquesta melodia. Del My Way, som-hi. Senyor Badó, el My Way per vostè a la meva manera.
A veure, aviam, una mica més així. Aquí està bé, no? Avall, sí. Ara, quan és? 36 de fondo. 36 de fondo. Sí. Baixa un pan més. Un pan més. Fa més la plomada. Prou! Ara, la base, Apunta, 35 a mitjan baleig. Però si ajuda dret, Avall. 35. Baixada, Ja senyora, va bé, ja va bé. 39. 39 a baix. 39 de coll. 39. Marta, això és... Amb això què? Les vides són marítimes. Senyora, sisplau, per favor, que no això. A veure, aquella que està traient el això d'allà. Sí, ho teniu? Ara, sisplau. Agafeu-me una mica més cap allà, just a la cantonada. La cantonada. A Barlovento. Sí. A Barlovento. Primera. Va bé d'alçada? Va bé d'alçada? Sí. Sí? Abans de picar, traiem unes mostres d'aquí. Filma ara que estan traient les mostres. Que això és... Ara ensenya-li el que has tret. No, perquè es vegi bé, que es vegi bé. Ho destapo? No, treu la mà, agafa pel tap. Agafa pel tap. Ah, val. Que es vegi el d'això. El tapes amb els dits. Que quan sois molt grans. No fa molt grans. mare. aquests guants. O quan ens sortirem? No, és que aquests guants me van molt Cap un grossos. en l'altre. Bueno, però ja de bé. Això és una silicona que ens han cedit a l'ONU, que és el que fixen els coets aquests espacials. La ONU. Cuidado que no es fixi això, que és molt perillós. Sí, és tòxic. És líquida, no? Val, sí, cuidado. Ai. És bo, això sí, cuidado. És bon polvo. Llavors nosaltres el que hem de mirar és a veure si hi ha relació un amb l'altre. Ho entens, això? Sí. Si hi ha relació i l'analítica posa positiu, això no pot fallar. Hi ha d'haver moltes possibilitats. Moltes possibilitats. Sí, No pot fallar. No pot fallar. No. S'ha d'analitzar. I ara, polvo. Marta diu, polvo somos i polvo volveremos. Procedeixi a picar. Allà, a un negre, allà on té aquesta sabata negra. Sí? No, allà on té la sabata negra. Sí? Amb aquestes ulleres no hi veu. Va, ja... Ui, no tan fort. Ressonàncies, punta. Ressonàncies, el tercer cop, 56 decibels. Ara el que farem serà que tota aquesta analítica s'enviarà a Itàlia, que els de la Torre de Pizza, la Pizza faran un diagnòstic Sobre la inclinació de... La inclinació pot tenir 1 mil·límetre cada any, més no. I aquesta senyora de la premsa ha volgut comprovar-ho ella mateixa, que se'n pot, comprovin aquí, senyora. Comprovi, veu? Cuidado, Un mil·límetre d'inclinació màxima. Miri, A l'any. ara, És perillós, Salvador, digue'ls que aquesta senyora és de Vic. I a Vic també en tenen un, de cavall. Sí. També un cavall bernat. El que passa que... Després farem la de tot. Ah, exacte. Mirada fixa. Una metralladora. Mirada fixa. Bones, com anem? Menys mal que a mi m'ha tocat venir ara, que amb dos s'han anat a prendre alguna cosa, vull dir, això ja ha anat bé també, no? Perquè, esclar, tanta estona aquí, ja tenia xalivera, ja no podia parlar, el pobre. Bé, doncs ara em toca a mi i avui me toca, bueno, estrenar-me aquí com a televisiva, que la veritat no sé si ho sabré fer, i menys amb una presidenta com la Cristina, que ens ha dit en Badó, bueno, ja ens has dit, ens has explicat, els som capaços en què consisteix, no? Que veu començar l'any 2018, no? Exacte. I que heu tingut molta ajuda perquè estem en un poble molt generós. Encara que no ho sembli, Lloret és un lloc molt obert i la gent col·labora, a la seva manera, col·labora en les activitats i les coses que es fan, no? Sí.
I, bueno, tu deus estar molt contenta, no?, de tenir aquest càrrec. Molt contenta. Home. I a més estàs amb 2 persones més, no?, en l'agrupació. Amb Francisco Pastor i la Eli Sánchez. La Eli Sánchez, que té un perfil a Instagram, no?, la Eli Flamenquita, no? Sí, exacte. Bueno, doncs mira, hi ha una altra personalitat, no?, que també coneixerem. Val, doncs mira, ara resulta que, clar, com que els som capaços, sou una gent que aquí a Lloret hi ha altres, a part de vosaltres, hi ha altres grups que col·laboren amb vosaltres, d'aquí a Lloret. I com es diuen? Te'n recordes d'algun? Punt Equilibri i Pas a Pas. Pas a Pas. Aquests col·laboren moltíssim en difondre tota la gent que té alguna discapacitat o alguna disfunció, no? Sí. No, ja m'he tornat a equivocar. Hosti, mira, perdoneu, però és que ho tinc aquí apuntat, és una xuleta. Discapacitat i disfunció no es pot dir. No es pot dir. No es pot dir, no es pot dir. S'ha de dir diversitat. Funcional i intel·lectual. Intel·lectual, molt bé. Perquè tots som diversos, no? I cadascú som com som. Exacte. Resulta que els amics del cinema de Lloret passarem aquest març, toca una pel·lícula que és el Déu-n'hi-do, i vosaltres participareu amb nosaltres amb la organització del programa, del dia. Llavors tu ens has vingut, ens has donat unes pistes, nosaltres les hem seguit. Gràcies, Cristina, per ajudar-nos. De res. I per centrar-nos en el que hem de dir. Vas veure el programa, no? El proper 14 de març, els Amics del Cinema de Lloret, projectarem al Teatre de Lloret de Mar, dins de la nostra programació, la pel·lícula Déu-n'hi-do, de la directora Mireia Ros. Vas veure el tràiler, veritat? Sí. I et va agradar? Molt. Sí, no? Em va fer molta il·lusió veient 6 personatges que tenen una síndrome de Down, que és una diversitat. És una diversitat, sí. I 2 persones que tenen una discapacitat intel·lectual. Vull que visualitzeu interiorment, que tanqueu els ulls i busqueu en el vostre record. I amb la vostra imaginació heu d'intentar dibuixar com veieu la imatge del vostre somni. Es decir, soy yo, con 2 palmeras. Jo crec que estarà molt bé aquesta pel·lícula, perquè està tota interpretada per aquesta gent, no? Per aquests nois i noies que s'ho passen pipa fent la gravació. I ho faran el pròxim 14 de març en el Teatre de Lloret de Mar. De Lloret de Mar, molt bé. Llavors tu, com ets tan amable, ens has notificat que hi ha aquestes agrupacions però hi ha moltes més. I que n'hi ha moltes més, que n'hi ha algunes a Girona, no? I a algun altre lloc, no? Hi ha algunes més a Girona i a Blanes. I a Blanes també n'hi ha. Sí. I alguna que te soni de Blanes? La Fundació Mifas. La Mifas? Espronis. Espronis. I l'11. Perfecte. I aquí a Lloret també tenim una entitat més, que és la Iaixa. Ah, Déu-n'hi-do, Molt bé. Doncs ara... I a Girona? Sí. Hi ha 2 entitats que són Fundació Astri 21 i Multicapacitats. Molt bé, molt bé. Doncs nosaltres convidem a tots aquests grups a que vinguin a veure aquesta pel·lícula, perquè la veritat pot ser molt xula, i volem fer una petita festa on tots puguin venir. Ara ens anirem posant en contacte amb tots i mirarem que aquest dia sigui una festa de la diversitat funcional i intel·lectual. Menys mal que ho he sabut dir. Bé, doncs esteu tots convidats el dia 14 de març. El dia 14 de març, que és dintre d'un mes.
Bé, perfecte. Doncs ara, a part d'això, nosaltres també informar-vos de que hem fet de que estem començant també un taller de cinema que consisteix en fer un taller que durarà 3 mesos i serà 2 hores setmanals. Es diu Vols fer una pel·li? I bé, el que pretenem és que 10 persones, que ara ja s'han apuntat bastantes, doncs vinguin en aquests tallers durant aquests 3 mesos i finalment es pugui fer un curt. T'agradaria participar en algun curt, a tu? Sí. Que sí? També, em penso que la Cristina igual s'anima i bé. Perfecte, doncs moltes gràcies per tot. Espero haver... Ho han fet bastant bé, no, encara? Sí. Doncs ara direm a en Vadó que vingui, que ens vingui a salvar una mica del tema, perquè estem ja una miqueta nerviosos. Moltes gràcies per tot i fins el mes que ve. Gràcies! Bé, hem arribat al final d'aquest programa d'avui. Estem molt contents de la vostra tirada a veure'ns. Ens agrada, ens han dit que sí, que el programa va bé, que d'allò, esclar, també l'hem d'anar millorant. Hem d'anar fent més coses, cada vegada anem introduint coses noves. Aquesta vegada us hem deixat amb aquest bon gust de boca de la filmació del Cavall Bernat, de les 2 persones que hem entrevistat, i doncs tal vegada jo, el més fluixet puc ser jo, però la gent que ve aquí, que fan el programa tant des de darrere la càmera com tots, hi posen el millor a la professionalitat. I jo el que sí que voldria dir, donar moltes gràcies, és a Fitel Network i Fitel Televisió. Gràcies a ells podem dur a terme aquest programa. I ara sí, ara tenim de plegar, tenim de marxar i desitjant-vos que passeu un molt bon el que queda d'hivern. Ho passeu molt bé. Gràcies. Fins sempre. Petons.